L'última derrota de dimecres per 1 a 0 al Camp del Vic ja és aigua passada pels jugadors del Balaguer. La competició no s'atura i els de la Noguera ja treballen per rebre diumenge la visita del Prat al Municipal. Els de Jordi Cortés volen continuar la seva bona dinàmica de resultats com a locals i és que és a casa on han sigut capaços de sumar tots els punts. Després de perdre el tercer partit consecutiu fora de casa, al Balaguer li toca pensar ja en la visita del Prat d'aquest cap de setmana. Els de Jordi Cortés afronten un altre compromís de lliga al municipal amb l'objectiu, tal com han fet fins ara, de sumar a casa els punts que no s'han aconseguit a domicili. Els de la Noguera saben que davant la seva gent s'han de fer forts perquè s'escapin el mínim de punts possibles. El Prat, com el Balaguer, arriba al maig després de sumar una derrota, en el seu cas a casa, i fora s'ha mostrat força competitiu. Tot i que és un equip que està cridat a estar a la zona alta de la taula, ara mateix es troba una posició per sota dels balaguerins. És un rival molt perillós, amb jugadors també molt interessants per la categoria, i que ja en els darrers anys ha fet mèrits per estar entre els, si no entre els quatre primers, si entre els sis, set primers, i que sempre està a dalt. A més, és un rival que a domicili també es comporta bé i que ens ficarà les coses molt complicades. A casa hem de seguir amb la mateixa solidesa que estem tenint i penso que no serà complicat fer-ho. Per al partit, que es disputarà diumenge a les 6 de la tarda, el tècnic no podrà comptar ni amb Benet ni Gabernet. Tots dos van ser expulsats dimecres a Osona i, per tant, compliran un partit de sanció.